Independents de Porqueres ha celebrat aquest divendres al vespre l'acte de tancament de la campanya electoral. Els primers 11 integrants de la llista han explicat als veïns i veïnes que s'han aplegat a la plaça Major els punts més destacats del seu extens programa electoral. Són, en realitat, més d'un centenar de propostes pensades per actuar als diferents veïnats del municipi amb l'objectiu d'anar avançant en el projecte a llarg termini d'Independents de Porqueres, partint de la idea inicial d'anar configurant un nucli fort a partir del qual anar creixent. El projecte d'Independents de Porqueres, doncs, és un projecte a llarg termini, va, tal com hem dit a l'acte, doncs, ja va començar tot amb una idea inicial, no?, de construir aquest Porqueres i aquest nucli, i a poc doncs, s'ha anat creant, i per tant doncs, aquestes més de 100 propostes és per continuar endavant i per fer més per Porqueres. Una setantena de persones han volgut acompanyar la candidatura encapçalada per Francesc Castanyer, que aspira a revalidar l'alcaldia. Amb aquest acte de divendres es posa punt i final a una campanya que el mateix Castanyer qualifica d'intensa, ja que ha coincidit, com passa cada 4 anys, amb la festa major del municipi. L'alcaldable d'IDP feia una crida a la mobilització dels veïns i veïnes de cara a la jornada electoral de diumenge i els demanava el seu suport. Demanar doncs, a tothom que aquest 28, doncs, que tothom vagi a votar, perquè és molt important doncs, que tots ens mobilitzem i per tant doncs, demanem el màxim suport a tothom per poder tirar endavant, per poder continuar tirant endavant totes aquestes propostes i, insisteixo, per poder fer molt més per Porqueres. La d'Independents de Porqueres és una de les 3 candidatures que es presenten en aquests comicis al municipi de Porqueres. Competirà per l'alcaldia amb la de Junts Porqueres, encapçalada per Susana Bazán, i amb la del PSC, que es presenta per primera vegada a Porqueres, amb Brahim Chabouni com a cap de llista.